primera vegada que vaig anar a la Unipau, jo tindria 12, 13 anys, i ajudava la secretària que hi havia en aquell moment a portar aigües, cartells, coses d'aquestes, feia el borinot una miqueta, i només entrava a veure el coldo. El coldo és el que fa les conclusiones, que és un pallasso, i fa el resum del matí amb gags divertits, i clar, a una nena de 13 anys pues, li feia gràcia el pallasso. Jo els dic als meus amics que vinguin i tots en el primer moment estan molt interessats, però després acaben venir un o dues persones de les 10 que els dic. I no sé, s'hauria de fer alguna cosa, no sé el què, però per augmentar la participació juvenil.